lo que es las líneas, pero... L'anunci d'obres és una gran notícia per als veïns de la barriada de la Font del Gos. Aquests habitatges construïts a la zona forestal d'Horta-Guinardó tenen diverses afectacions des de fa molts anys. Els veïns reclamen convertir-se en el 12è barri del districte i que es desafecti la zona on viuen des de finals dels anys 30. Interpreten aquesta inversió de l'Ajuntament com un pas endavant cap a la regularització d'aquest veïnat situat just per sobre de la Ronda de Dalt. Son pasitos, poquito a poco. Ya sabemos que en la situación que estamos y sabemos que es complicado el tema, pero estos pasos, pues sí, los recibimos bien, evidentemente. Es construirà una plaça de 2.000 metres quadrats distribuïts en 2 nivells a l'encreuament del torrent de Cal Notari amb el camí de Cal Notari, els 2 eixos principals de la zona. També s'urbanitzaran alguns trams d'aquests carrers, se soterraran els serveis, s'ampliaran voreres o se'n construiran de noves i s'instal·larà nou enllumenat immobiliari urbà. Todos estos cables van por mitad de las ramas de los árboles. Tot i això, adverteixen que el projecte s'haurà de continuar, ja que quedaran parts del barri per condicionar. Aquí, per exemple, segons els veïns, es va originar un incendi el 2015 a causa del mal estat del cablejat i de la manca de manteniment de l'arbrat. El tema del tendido eléctrico es súper importante porque pasan los cables por mitad de los árboles y todo esto, y esto es importante. També s'habilitaran places d'aparcament en 2 espais a l'entorn del camí de Cal Notari. El pressupost dels treballs ronda els 900.000 euros i està previst que acabin a finals del 2017. Que se me diga, pero que... Bueno. Este será, o sea, este será desde allí...